Hola a tothom, primer de tot molt agraïda per poder participar en aquest Parlem d'Art confinat, molt agraïda a l'Ajuntament de Manresa i m'han ofert donar una explicació en 2 minuts molt breu de la meva activitat durant aquests dies de confinament. I la veritat és que tot aquest buit incert on estem tots ficats a causa de la pandèmia, per mi és una oportunitat per poder forjar, treballar en tots els projectes que tenia per fer, però que pel ritme que portàvem de la vida no trobava mai les estones. O m'ocupava l'estudi amb coses més materials. La veritat és que aquests dies estic fent un treball d'introspecció, una mica organitzar tots els meus calaixos mentals que tenia i començar una nova línia de creativitat artística. Com podeu veure, a l'estudi el tinc a Sant Vicenç i estic confinada aquí a casa, a Manresa. Llavors aquí, en aquest espai del menjador, en aquesta taula, és on tinc totes les meves anotacions i a partir d'aquí començaré a fer un projecte sobre uns viatges que vaig fer i amb unes imatges de paisatge començaré a fer una nova línia.